Bona nit, benvinguts un dilluns més a aquest espai de l'entrevista. Avui tenim un protagonista que repeteix, que va estar així fa uns mesos, però que en esta setmana torna a estar així entre nosaltres. És el president de FAES, Juan Pablo Tur. Muy benvingut. Muy buenas. I parlem en ell altra vegada perquè esta setmana és la setmana gran, és la setmana dels Premis FAES, d'aquesta gala anual que arriba a la 22a edició i és la setmana important per als empresaris. Juan Pablo, una cita important en el calendari per a FAES. Sí, una cita molt important. De fet, és la primera vegada després de la pandèmia que es fa una gala normalitzada en totes les mesures de seguretat, pressupost, passaport Covid, molt important, el passaport Covid per entrar serà necessari, i molt il·lusionats de tornar a agarrar i agafar i tota la gent doncs, que pugui disfrutar també de la gala amb tots nosaltres, i molt il·lusionats. Esta vegada se fa en el Polivalent d'Oliva, un espai que l'Ajuntament d'Oliva s'ha portat molt, molt bé. És que Yolanda, l'alcaldessa, ha sigut, i tot l'equip, per supost, ha sigut un plaer. I serà una gala molt... Tindrà un alt nivell. Parlaves d'aquesta gala després de la pandèmia, perquè l'any passat se va fer una xicoteta gala en petit comitè en Foment, però este any cobra més importància aquesta gala perquè reconeix més l'esforç dels empresaris després d'esta pandèmia. Molt bé, sí, aquest any i els premis ja són premis a empreses. L'any passat va ser una gala especial, van ser premis als diferents sectors que van estar afectats per la pandèmia i van ajudar i demés. I aquesta vegada són a empreses, com sempre s'ha fet. És difícil triar-ne 5, perquè entenc que és molt ampli les empreses que tenim en la Safor, però aquest comitè que es crea aposta per a triar els premis, imagina que és molt, molt difícil per a ells. Sí, sí que és difícil. De fet, per a que els oients entenguin un poc com funciona, totes les associacions que estan dins de FAES proposen els seus candidats, i el comitè de premis el que fa és agafar les votacions de totes les persones que estan dins de la federació. És a dir, totes les associacions voten i la persona de l'empresa més votada és la que rep el premi. Aquest any ha sigut una participació molt, molt alta, molt alta. És que ha estat en algunes de les categories, ha estat molt, molt renyit, molt renyit, però al fi i al cap ha sigut una satisfacció veure les empreses premiades i la categoria, el nivell que tenen. El fet que siguin les pròpies empreses les que presenten la seva candidatura posa un poc més en valor aquestes empreses que creguen que es mereixen aquest premi, que elles siguin les que pugnen per dir nosaltres volem aquest premi i creguen que mereixem, i donen els seus motius, perquè en aquesta candidatura donen els seus motius de per què creuen que deuen rebre aquest reconeixement. Molt bé, cada empresa dins de les diferents categories, cada empresa opta a la que pensa que està més encaixada, i se fa la votació. En aquest moment ja se fica en valor l'empresa, aquest valor afegit que té l'empresa respecte a la categoria, i demostra el bon treballar i el que podríem dir la bona governança de la empresa. Vegem que n'hi ha moltes, en els premis d'enguany, moltes associacions, les que estan incloses, molts sectors diferents. També és una mostra de la varietat de negocis que tenim en la Safor i que fan també forta esta comarca. Molt bé, Rocío. Sí que és cert que la comarca de la Safor té una atomització molt gran de lo que són empreses, de les pimes, i hi ha molts sectors. De fet, toquem pràcticament el 100% de sectors, i és ahí on la federació agarra una pluralitat molt important. És a dir, aquesta pluralitat el que es dona és una visió de les diferents realitats, dels diferents sectors, de les diferents empreses i de les diferents persones. Parlaves de 6 categories, que són 5 premis. N'hi ha la millor possibilitat que en els pròxims anys aquestes diferents categories s'amplien, perquè es queda una miqueta curt per a premiar a totes les que voldríeu premiar? Sí, sí que és cert. Ampliar, no ho sé, perquè tot això sí que és cert que es vota en junta i demés, però jo veig que els premis en el futur en diferents categories o categories adaptades. Sí que és cert que, ja que tindre flexibilitat, com les empreses i l'economia va molt a pressa i va canviant molt, el que avui és un sector que quasi no és que no se considere, però quasi no existeix a la comarca de la Safor, pot ser que d'ací uns anys, i segur que és, hi ha empreses de diferents tipus. A banda de 5 premis que dona FAES, n'hi ha un altre que entrega al campus, que ells trien. És també una mostra de que el campus siga
un premi únic que ells entrega, la Universitat Politècnica, aquesta implicació i aquesta relació que té, és una mostra de la relació que té FAES en el campus, però sobretot també de que les empreses, aquesta implicació també de les empreses en el sector, en l'àmbit educatiu. Molt bé, des de FAES sempre s'ha tingut molta relació amb la Universitat Politècnica de València, també amb la Universitat de València, però en aquest cas, Jesús Alba, el director, sí que és cert que intentem treballar conjuntament, i hi ha molts universitaris que fan les pràctiques en empreses, sobretot empreses tecnològiques. Tenim que recordar que en la Universitat Politècnica de València, en el campus de Gandia, tenim les enginyeries de telecomunicacions. Són enginyeries que, avui per avui, són dels professionals més demandats, i a la comarca de la Safor n'hi ha empreses que es necessiten. Llavors és ahí quan se creen aquests convenis de, sobre projectes i idees per a desenvolupar. Molt, molt important. També és cert que una vegada comença a entrar a formar part de FAES, és una de les assignatures pendents que tenim. És a dir, la Universitat Politècnica de València, en FAES i totes les associacions tenim que treballar conjuntament, perquè avui per avui el futur de les empreses està totalment lligat a l'educació. És a dir, sense educació, sense aquest valor de les persones i aquesta preparació, les empreses no poden tirar avant. És a dir, si els estudiants que estiguen sentint-nos moltes vegades desanimen, perquè està aquest fals sentiment de que la gent no té ganes, la gent no vol treballar, això és totalment fals. Està clar que tenim un problema, però és un problema de formació i d'educació. I això és el més important, i el futur són ells. Un problema de formació i educació que també ara, quan es desenvolupa este centre de formació professional que ja vindrà a Gandia, que ja sabem on va estar ubicat, intentarà pal·liar aquestes carències, i sobretot que els joves o no tan joves de la comarca puguen professionalitzar-se i centrar-se més en àmbits que vulguin estudiar i no tindre que anar fora de la comarca. Així és, Rocío. La veritat és que estem molt, molt contents, molt orgullosos de que per fi hi ha una implicació directa de les administracions en quant a la formació. De fet, FAES, des de fa molt de temps, de fet, Ramon Soler ha sigut una de les persones que ha abogat, però fermament, per aquesta implantació de la formació. Van fer una enquesta, diferents enquestes, als diferents sectors, que quines necessitats tenien. És a dir, moltes vegades hi ha una desvinculació, una descorrelació de les necessitats de les empreses, no de les empreses, les necessitats del sector, no? De llocs de treball respecte a el que se dona a la formació professional. És a dir, ahir han fet un treball molt gran, la federació, i jo m'agradaria recalcar el treball que s'ha fet des de fa molt de temps, i per fer-hi se fa. És a dir, hi ha que recordar que és una inversió molt, molt important. Se fa a Gandia, però l'àmbit és comarcal, de fet és supracomarcal. Ara, igual que de fora, gent de la Safor, joves de la Safor, se n'anaven fora, ara serà al revés, no? I en aquest trànsit podem tindre molta més qualitat. Aquestes enquestes que comentaves és la millor manera d'adaptar el que necessiten els empresaris a la formació que necessiten els alumnes per a que aixina tinguin ja assegurada, entre cometes, una eixida professional. Eixida professional. Nosaltres des de l'empresa, en Turmetal, sempre rebem a alumnes en pràctiques, o si no, fem visites, no? A mi és una de les coses que més m'agrada. De fet, l'última visita que vam fer va ser un projecte de la Generalitat en el qual era una part de la joventut que no estudia, no treballa i el que volen és implicar-se en el món laboral. Per a mi va ser les visites més gratificants. Sí que és cert que al principi són molt reticents, però de fet després, quan es fa implicar-se un poquet en l'empresa, en el sector, no? es van ensenyar a veure com soldaven, van pintar inclús, i va ser molt gratificant. Les persones, la gent jove, tenia ganes. Està clar que hi ha que entrar-los d'una altra manera. Jo crec que això és molt, molt important. Tots mos queixem que no n'hi ha persones, no n'hi ha joves preparats, però les empreses tenim molta part de responsabilitat. Nosaltres tenim que fer que aquests joves tinguin ganes d'entrar a treballar. Les generacions anteriors no tenen res que veure, perquè el treball era algo inculcat sí o sí. Avui han canviat els valors. Tenim que tornar a crear aquests valors, però adaptant-nos. O sigui, el que no podem fer és que les noves generacions vulguin que pensen com nosaltres. Tot el contrari, el que hem de fer és adaptar-nos. I les empreses tenim ahí una part molt, molt important i un treball molt, molt gran a fer. Sí, antes pareix que es posava més en valor el tindre un treball que el tindre una formació, i ara és totalment, n'hi ha que estar preparat, és totalment el contrari. Així és, així és. I
quan venen els alumnes de formació professional, ho comentem sempre, l'atur dins de les persones, dels estudiants que eixen de formació professional, és un 10%. Comparat en la universitat. És a dir, que les persones joves que estan sentint-nos que aposten, i és un esforç que té una recompensa immediata. Jo sé ho dia. Avui per avui, entrar en el món laboral és més fàcil que mai perquè les persones tenen més accés. Tenen més accés i sobretot tenen més mitjos. És a dir, abans qui estudiava? Abans no podia estudiar quasi ningú, perquè hi havia que una responsabilitat en la família, hi havia que portar menjar a la taula i les persones estudiaven. Les que podien estudiar, estudiaven. Els meus pares no van poder estudiar, no van tindre la sort de poder estudiar. Jo sí que l'he tinguda, en l'esforç dels meus pares, pues, van poder donar aquesta educació. I els joves, una vegada ixen d'ahir, ja tenen feina, ja que desestigmatitzar el que és la formació professional. Abans era, no, el que estudia formació professional perquè no val per estudiar. Tot el contrari. Sí, estava molt arreglada aquesta idea. Ara és tot el contrari. Ara, de fet, jo la formació professional ho veig com un dels primers pilars del món laboral. Molt important, i sempre preparats. Torna a la gala, Juan Pablo, esa, la que celebrarà divendres, com diem, al Polivalent d'Oliva, i que podran veure en directe per Telesafor. Imagina que no faltarà, com sempre, el suport de la FEB, de la Confederació Empresarial Valenciana i de la Generalitat. És també una mostra de que la importància que té FAES dins del món empresarial de la Comunitat Valenciana. Sí que el té. El dimecres a les 7:30 en el Polivalent d'Oliva tindrem la gala. Implicació de la CEF, la Confederació Empresarial Valenciana, és molt important per a nosaltres. És cert que el FAES, des dels orígens, que forma part de la CEF, formem part de la junta directiva i sempre estem molt implicats. És a dir, estem implicats i tenim, de fet, una oficina o una delegació de la CEF dins de FAES. És molt, molt important. És a dir, la CEF sempre ha tingut una vinculació molt gran. Això és algo que ens dona molt de valor. Ens dona molt de valor. També és cert que dins de la CEF, que entenguen, és la Confederació Empresarial Valenciana. És a dir, és la representació de tots els empresaris de la Comunitat Valenciana a la COE. La COE és l'organització empresarial a nivell estatal. És a dir, aquesta vinculació és molt, molt important i molt necessària. Sí, perquè és el xicotet lloc que ocupa FAES dins d'aquest món que representa, que sempre diguem que quan més unió, més força. Més unió, més força, i sobretot aquestes sinergies que se creen en les diferents associacions. L'altre dia vam estar en la gala de Coeval, que és la Confederació Empresarial de la Vall d'Albaida, i jo vaig estar l'altre dia també en la gala, o més o menys en l'acte principal del Camp de Morvedre, l'associació del Camp de Morvedre. Va estar molt bé perquè veus com se desenvolupen els diferents sectors empresarials i allà deprenem molt, molt. Sí, és manera de prendre nota i de que ells també, o d'aportar el que fa FAES a les altres associacions de la comunitat. Així és, molt, molt important i el que comenta, recalca molt, s'aprèn moltíssim, moltíssim. De fet, nosaltres també, és de nosaltres un feedback, aquesta sinergia, i també veus com els problemes d'un són els problemes de l'altre, encara que estiguem en altres comarques. És a dir, la comarca de la Vall d'Ina forma part de les comarques centrals, és limítrofe en la nostra, però els seus problemes són els nostres. El Camp de Morvedre, exactament el mateix. Se nota com aquesta necessitat d'unió es reflecteix més que mai. Més que mai, que hi ha que tindre aquesta unió i aquest feedback és molt important. Serà també la gala un moment de demanar suport, de demanar ajudes, sobretot també econòmiques, perquè mai són suficients. Jo crec que sí, jo, la veritat és que és una de les frases que a l'administració rogando, però con la reivindicació dando. És a dir, sí que és cert que tenim que reivindicar, és a dir, però no tenim que reivindicar perquè hi ha que fer-ho, tot el contrari, ojalà en una gala només agrairem, ojalà. Ojalá només tinga que dir, bueno, pues agraïments per tot això, tot això, tot això. Poquet a poquet s'estan fent coses, ¿vale? S'estan fent coses, l'administració, sempre ho diem, és un elefant, té una estructura molt complicada, i per a tirar avant les coses són, de vegades són difícils. Llegir este matí, crec que han sigut, no sé si són 3.000, 6.000 milions d'euros que per problemes burocràtics o per la estructura burocràtica no han arribat a l'hostaleria, però no perquè no vulguin, és a dir, això també
tenir que tindre en compte, l'administració té una estructura supervertical i té uns desenvolupaments que el que fan és ralentitzar-ho tot, i això és un dels problemes. Entonces, allà en tenim que reivindicar. Tenim que reivindicar, sobretot, que el món real va a una velocitat i l'administració va a una altra. Això és una cosa que no pot ser, perquè el món real, la societat, forma part i està vinculada a la velocitat de l'administració. Parlaves de que no sols agraïments, en este cas, a banda de ser reivindicacions, agraïment entenc que vindrà per banda de veure com Sancho Llop, ara sí, està en marxa. Sí, Sancho Llop ha sigut un triomf grandíssim. És a dir, estem parlant d'una inversió de 16 milions d'euros. Per fi, la comarca de la Safor tindrà el primer anell connectat per a tindre l'electricitat necessària, que ara que parega mentira, en el segle XXI no teníem electricitat necessària, i és ahí on se veu també la implicació. És a dir, és un treball de totes les administracions, i les actuals i les passades, però jo vull recalcar aquesta implicació, en aquest cas, de Rebeca Torró, i ha sigut molt gratificant saber que per fi tenim aquesta realitat. Ara ja s'ho creieu, no? Els empresaris de la Safor ja vegueu, ahir podem veure en Blasco Ibáñez aquestes obres, i dius, ara sí, ja no són paraules sinó són fets, perquè està ahí en marxa. Encara queden mesos d'obres, però bueno, està en marxa, i això és un fet que imagina que és la satisfacció màxima. Sí, de fet, és un fet, moltes persones estem sofrint-ho, perquè és cert que és una molèstia, ¿vale? Però és un mal, al final és un dany col·lateral, és a dir, tenim que sofrir les obres, però quan veus que estan en marxa, veus que ja van avançant, i si passeu per ahí veureu la zanja que s'està fent. O sigui, és una zanja que està, crec que va a 4 metres de profunditat sobre un estat viari que ja està creat. Imagineu-vos la quantitat de serveis que hi ha en baix terra, doncs ara anem per davall d'ells, ¿vale? Però sí que és cert que hem tingut un xicotet problema, n'hi ha hagut un hàndicap molt gran en l'obra, que s'han trobat restes arqueològics, entonces ahí en va estar un poc parada l'obra, però ja va un ritme que considerem que podria ser, per suposat, més ràpid, això sempre estem dient-ho, però ja va avant. És una realitat, i quan veus que les pales ja estan fent la zanja, ja estan connectant els cables de llum, és una satisfacció. Parlem d'aixes reivindicacions, eres conscient de que una d'aixes reivindicacions entenc que serà la CB60, l'autovia del Morquí, però eres conscient que parlaràs d'aixa qüestió davant governs municipals, davant de partits polítics, que no tots estan massa d'acord en aquest projecte que ha fet la Conselleria de Territori. Així és, la CB60 serà l'eix principal. L'eix principal, ja que és un eix vertebrador, sí que és cert que hi ha diferents partits, tampoc anem a assenyalar a ningú, que tenen una opinió diferent. Per què? Pues, no ho sabem, al final cadascú és, per supòs que és lliure de pensar el que vulgui, i hi ha hagut sempre una reivindicació unànime, hi ha que dir-ho, unànime, i ara hi ha hagut un canvi de posició. També és cert que la CB60, jo ho comento sempre, no és se va fer la CB60. La CB60 és una única infraestructura que forma part, són tres trams, ja n'hi ha un executat, el projecte d'execució del següent tram ja està, i ara s'ha fet l'últim tram. És a dir, és cert que la Safor una altra vegada rep l'últim la infraestructura necessària. Val? Hi ha una afecció a l'Horta, per supost, això no ho podem negar. Però suposo que hi ha. Jo crec que també fica en valor, ¿vale? Fica en valor tot aquest teixit agroalimentari, totes les empreses, i tenim que tindre clar que no és un mal per a la comarca, tot el contrari, però no per la comarca només de la Safor, sinó per les comarques centrals. És a dir, el corredor mediterrani passarà i necessitem tindre connexions. La P7 ara està liberalitzada, i junt amb la CB60 tenim un eix horitzontal i un eix vertical. És a dir, podem anar per la costa i per l'interior. Alacant cada vegada està més prop. Això no podem fer que les persones que es desplacen en transport, i quan estic al transport públic que té que hi haure, per supost, nosaltres aboguem per el transport públic, sostenible, per supost, però aquest transport públic es té que manejar en carreteres. Es té que manejar. Que es tindria que haver fet antes, per supost.
Per supost que sí, però tot el contrari, no és un mal per a la comarca, tot el contrari, és un triomf, igual que, la, que ha sigut la subestació elèctrica, la connexió, la CB60 és el mateix. Parlem de diferents postures sobre infraestructures i projectes, no sé si el posen un compromís. Vostè què pensa sobre, sobre el futur glamping, que també hi ha un debat així en Gandia, en el govern, en el servici, què és el que pensa? És una infraestructura necessària, un projecte necessari per a, també per al turisme de Gandia? Ahí sí que és cert que ja són accions empresarials concretes. És a dir, nosaltres tot el que és un desenvolupament empresarial porta un desenvolupament social, això no es pot negar, sempre i quan no siga únic, és a dir, però l'economia reverteix directament en la societat, via impostos, per exemple. És a dir, tots els serveis de l'administració estan supeditats als nostres impostos, ja que recordar que l'administració no és un ent virtual que trau diners, doncs, no, no, els diners els fiquem, totes les persones són totes, eh? Les persones treballen a les entitats privades i a les entitats públiques també, és a dir, tots paguem impostos. Aixos serveis estan totalment lligats, com comenta, en aixos impostos, quan més impostos hi haguen, però no pujada de tasses, com és el que està passant, que és una de les coses que també podríem parlar en un altre programa, sinó en més activitat empresarial. Aquesta activitat empresarial el que fa és que tinguin millors serveis. També és cert que hem de recalcar que els serveis que té el nostre país són uns serveis molt bons, molt bons. Hi ha que recordar que l'educació i la sanitat, en els seus defectes, dins de, del nostre país, és una de les més importants i de les millors. Hi ha que recordar que moltes persones de països molt més desenvolupats que Espanya, els països nòrdics, aquests països rics, venen a Espanya a operar-se, si recordeu aquest problema que hi havia. I ahir tenim aquesta implicació a les empreses. El glamping és necessari? Necessari són inversions. Val? Necessari són inversions, igual que la família Guillem va fer la inversió molt gran de l'Hotel Senator, és una de les inversions més grans que s'ha fet en la comarca de la Safor privada, de fet jo crec que és una de les més grans, per no dir la més gran, ha sigut molts milions d'euros, i el que dota és de més qualitat a la comarca de la Safor i directament a la platja de Gandia. Com comentava Rocío, no sé si, un, no sé si és un compromís, és aquest joc de paraules que hi ha ahí. Pues bueno, nosaltres entenem que l'economia no pot estar en contra de la, del territori, no pot estar en contra del territori, no pot estar en contra de la sostenibilitat. És a dir, hi ha projectes que hi ha que estudiar, tenen un impacte gran sobre el territori, conforme estàvem comentant de la CB60, però per això se fan els diferents traçats. Val? Per a el que és la comarca de la Safor, tindrem més places de càmping, places de càmping que estan dins de zones verdes o que tenen un alt valor ecològic, si se fan com se tenen que fer, fiquen en valor aquestes zones. Ja que tenen en compte, el Baywood és un dels hotels més importants que hi ha a Espanya i té un model de negoci totalment diferent. Segur que molts oients han anat i és una passada. Venim amb ell. Molt bé, està integrat en la natura d'una forma totalment respectable i el que fa és ficar en valor tota aquesta zona. És a dir, això és el que hem de fer. No són compatibles en aquest cas? És que deuen ser compatibles. El moment que no són compatibles, és perquè no està bé. És a dir, això ho tenim clar. No, no, el deixar de banda, aquest compromís que crec que li ha ficat sobre el glamping. En remeta a l'última entrevista que vam tindre ací, va vostè parlar de l'Associació d'Empresaris de la Vall d'Igna, que estaven un poc en converses per veure si s'integrava en FAES, que tenim algun avanç i alguna novetat respecte a aquesta situació. En aquests moments estem, hem retomat els contactes. També és cert que és complicat, no? Tot el tema de crear una associació té molta feina. Hi ha una implicació directa dels empresaris de la Vall d'Igna. I jo crec que serà en la pròxima gala i en la pròxima entrevista que espero que ens feu, que segur que sí, serà una de les dels punts favorables del 2022. Jo espero i penso que serà així. Entonces, remetem a que pareix que n'hi haurà avanços encara que jo. No sé si des de l'altre punt de vista entenc que a lo millor l'empresaria de la Vall d'Igna s'ha vist sempre més com a la Vall d'Igna sol és independentment de la Safor, s'ha vist com una comarca a banda? Molt bé, s'ha vist com una comarca a banda. Per què? Per la mancança d'infraestructures.
quan tens que anar al Cira per dins de tavernes, això és una cosa que sobretot afecta a ciutadans de tavernes. Per a mi, cada volta que va el cotxe, tinc que passar per mig de tavernes, quan ara s'estan peatonalitzant tots els entorns dels nuclis urbans, és algo que reflecteix la mancança d'infraestructures que afecten directament a les persones. És a dir, jo estic dins de la meva població i Tavernes és una de les poblacions més importants de la comarca del Safor. Nosaltres tenim que saforitzar el Tavernes, no? La Vall Digna és una assignatura pendent. És una assignatura pendent i moltes vegades li hem donat l'esquena, eh? Això és algo que per a nosaltres és una assignatura pendent, i recordar que per culpa de les infraestructures hi ha hagut una ruptura d'aquest territori. Una ruptura d'aquest territori, una ruptura del desplaçament de les persones, i això fa que hi hagi com dues realitats. Això tenim que integrar. Les infraestructures el que fan és vertebren el territori, integren espais, integren poblacions. En aquest cas, és que la CB50 que travessa Tavernes per anar al Gira, com bé dius, està sent un gran impediment, ja no només perquè talla la població, sinó per les dificultats d'aquesta mobilitat d'anar cap al Gira. Ja que parlem d'això, parlem de transports, i em queda en l'última pregunta. De cara al Nadal, en aquesta vaga que es parla del transport, afectarà els empresaris de la Safor? Sí, tot el que és el sector logístic afecta directament a totes les empreses. Totes les empreses i la logística, hi ha que recordar que és un dels sectors essencials, perquè si tenim en un punt A una producció i en un punt B una necessitat de compra, una venda, si no se poden portar, no té sentit l'economia. Se generen uns punts, però se dinamitza i se fa realitat gràcies al sector logístic. És cert que hi ha una problemàtica molt gran, estem veient-ho en Estats Units inclús, en Estats Units, en el Regne Unit, després d'aquest Brexit, no podem, no troben persones que conduïsquen camions, tràilers, per aportar mercancies. És a dir, és algo que, això jo crec que no s'havia donat mai. Què és el que passa? Hi ha que analitzar el problema. Per algo serà, per algo serà. Pujades combustibles, pujada de les tasses, les persones que porten camions tenen una responsabilitat molt gran, és un treball superdur i hi ha que donar-los unes condicions, que no dic que no les tinguin, però algun problema hi ha. Hi ha algun problema hi ha, perquè això és a tot el món. Algun problema hi ha quan es plantegen una vaga de cara a unes festes tan importants com el Nadal. Clar, així és. El problema d'això que és que les multinacionals i les empreses que tenen una logística pròpia són les que hi aniran guanyant, com sempre. És a dir, quan vam veure en la pandèmia, vam veure quines empreses, quines multinacionals van treure uns rendiments, però brutals. Brutals. Tenien unes plataformes de venda que el petit comerç no té. D'ahir la importància del projecte d'aquest marketplace de Gandia, no? És molt ambiciós, per supost, és molt complicat, per supost, però és algo que és necessari. I, per desgràcia, esta vaga afectarà, com sempre, a les persones i a sectors més vulnerables. Això és el problema de les crisis, sempre. Les persones que tenen un alt nivell de vida o les empreses que generen molts ingressos, per supost que s'afecta. Però tu de guanyar 100 a guanyar 50, bueno, has baixat el 50%, però estàs guanyant 50. El problema és la persona, l'empresa que va tan justeta, ve la crisi i entra en pèrdues. Aquesta és la desgràcia. I per desgràcia, valga la redundància, tenim aquesta crisi en la logística i és un problema que no podem obviar. Sí que sap que pareix que no, bueno, pues sí, hi ha aquests problemes, no tenim camioneros, no tal, però de nou se compte, si això ho traslladem als aliments, què passaria? Ja que anomenaves aquest marketplace, Tiber, en quina situació tenim? Tiber se va presentar, aquest marketplace se va presentar, ara estava en la fase d'integració dels diferents comerços, i és cert, i des de fa ja ho sabem, que és difícil. És molt difícil. Ferran Martínez, que ja no és regidor de promoció econòmica, però va ser un dels principals, per no dir el principal, prepulsor d'aquesta iniciativa que va partir de tot el comerç, però gràcies a l'administració i a la implicació de la seva regidoria, i ell capçalat directament, i Vicenta, que ara és la regidora, exactament igual, és algo que ha sigut una realitat.
ara falta que la implicació de totes les empreses, de tots els comerços i de les persones que som els consumidors, arribem al mateix punt. Difícil, per supost, impossible, depèn de les persones. Bueno, pues esperem que pronto vega la llum i que tinga molt d'èxit, el mateix que li desitgem a FAES en eixa gala, que segur que sí, sobretot una gala que, ja ho hem dit, podrem veure dimecres en Telesafor, molt d'èxit, però que siga un reconeixement a FAES, a les empreses de la Safor, als empresaris que ho fan possible, però també als treballadors, Juan Pablo. Per supost que sí, reconeixement sempre als mitjans de comunicació, al grup de Radio Gandia. Per a nosaltres és una sort tindre aquesta palanca de comunicació i sempre recordar que els mitjans de comunicació també són empreses, és que no són públics, i gràcies a vosaltres hi ha una comunicació de les notícies de la realitat que hi ha al món. Molt important, i gràcies com sempre a vosaltres, Rocío, i a tot l'equip de persones que hi ha darrere dels micros, molt important, hi ha un gran equip, una gran massa humana, i jo crec que això fa que la vostra empresa també, igual que altres, siguin un dels mitjans de comunicació més importants. Pues moltíssimes gràcies, Juan Pablo, i que tingueu molt d'èxit el dimecres, que segur que sí. Moltes gràcies, Rocío. Pues a tots vostres, es espera el pròxim dilluns un nou convidat, però abans, tot això que hem comentat ara, en Juan Pablo Tur, el president de FAES, podran veure este dimecres, a partir de les 7:30 de la vesprada, la 22a edició de la Gala dels Premis FAES. Molt bona nit.